La portaveu i secretària general de la Junta d'Esquerra, Marta Vilalta, ha advertit avui al PSOE que el xantatge no funciona en les negociacions i ha insistit que l'única manera de canviar el no dels republicans a la investidura de Sánchez és el compromís d'establir una mesa de negociació per abordar el conflicte a Catalunya. El xantatge no funciona a Esquerra Republicana, el que funciona són els compromisos de que el que cal és abordar el conflicte polític a través de la via política i, per tant, a través d'aquest instrument que estem construint, que és el d'una mesa de negociació que ens permeti fer tots els debats per quin és el futur que volem pel nostre país.